Quan l'ànima està buida sense un amor que et done alè i ganes de viure, un amor de veritat, ixos que et fan vibrar, un amor que et fa s'assurar a sentir els seus braços a teu voltant, un amor pel qual alçar-se cada dia, pel que valga la pena viure. Amb l'edat es necessita més el recer de l'amor. Per desgràcia i amb el temps l'amor es torna material, sense purna que ensenya les ganes d'estimar, oblidant-se que la vida es necessita un poc d'afecte, un abraç a temps, que es pot ser feliç amb poc si hi ha sentiment, si es comparteixen les coses. La soledat no és bona per a ningú, i si és soledat, en companyia encara és pitjor. Quan estàs cometent l'error d'anteposar les coses materials a l'efecte, estàs matant l'amor. I quan un sentiment es mor, ja no es pot recuperar.